nos amaste tanto que viniste aquí entregándote por amor. Y así todo aquel que crea en ti junto al Padre vivirà. Hola a tots. Ha estat un privilegi aquest matí fins ara jugar al Senyor. Jo voldria que donéssim gràcies per aquesta estona que hem tingut fins ara i que també predisposem els nostres cors en oració perquè el Senyor també ens faci bé amb la paraula. Gràcies, Senyor, per la lloança, Senyor, per com el Ricardo i tots plegats ens hem pogut animar i valorar-te i lloar-te i admirar-te per tot el que ets per cadascú de nosaltres. Gràcies, Senyor, per la lloança, per les cançons. Senyor, gràcies pel grup de lloança, per la qualitat, pel que han treballat amb les veus, amb les harmonies, perquè tot plegat ens han ajudat a lloar-te, a beneir-te, Senyor, i t'ho agraïm. Gràcies perquè t'hem pogut recordar, Senyor, ara amb el pa i el vi, i, Senyor, oferir-te aquest agraïment per el teu cos i la teva sang entregada per nosaltres, per aquest regal tan gran, Senyor. I volem demanar-te ara que tu ens ajudis i obris els nostres cors, que la teva paraula pugui fer-nos bé, que puguem ser sensibles, Senyor, al que tu ens vols dir. Potser hi ha coses del missatge que fan bé a uns i altres coses que fan bé a altres. Tu coneixes a cadascú de nosaltres les necessitats que tenim, però volem que tots ens facis bé i ens facis bé com a Església, com ho estàs fent amb aquests estudis sobre la gràcia. En el nom del teu fill. Amén, Senyor. Bé, jo no sé vosaltres, però cadascuna de les predicacions que hem pogut escoltar fins ara sobre la gràcia no tenen desperdici. Jo amb el mòbil i els auriculars, quan porto els nens de la residència al col·le, a la que torno faig una mica d'exercici, dono una mica més de volta i m'escolto un missatge dels anteriors i gaudeixo i reflexiono, intento orar, intento gaudir i aplicar totes aquestes coses que estem aprenent i us animo a que també ho feu, que aprofiteu aquest recurs que tenim de tenir-ho a internet, als missatges i poder-los tornar a escoltar. Hi ha coses que fan bé. A mi em fa molt bé recordar el missatge que va fer el Ricardo amb aquells dos personatges, amb Salomón i amb Mateu, tota la reflexió que va fer el Carles sobre que no mereixem aquest regal, i tots ho sabem, no? Una sèrie de reflexions que et fan pensar i et fan aplicar tu mateix. I en aquest matí seguim amb el tema de la gràcia, i jo fa uns pocs diumenges, amb el tema evangelístic, plantejava que la gràcia és un concepte imprescindible per entendre els temes de Déu. És imprescindible perquè si no s'entén el concepte de gràcia no es pot entendre Déu, no es pot conèixer Déu. I vam recordar que podem ser rics gràcies a aquest concepte, amb l'estima que ens dona Déu, i amb aquesta paraula ric, R-I-C, formava les inicials d'un regal immerescut, caríssim. I recordaven que podíem ser persones riques en gràcia, riques per aquest regal, i aquesta paraula rica també ens pot ajudar a recordar aquest concepte tan important que és la gràcia, amb aquestes sigles també. És un regal immerescut, caríssim i amorós. I aquest és el gran regal que hem agafat amb les nostres mans i hem fet nostre el dia que vam reconèixer els nostres pecats davant Jesús, el dia que vam reconèixer que necessitàvem aquest favor que Jesús ens va fer, anant a aquella creu i pagant el càstig pels nostres pecats, i d'aquesta manera netejar amb la seva sang els nostres pecats i quedar nets i quedar lliures. I hem agafat amb les dues mans, ben contents, aquest regal i ja el tenim. Divendres el Pablo Wickham explicava que el seu pare li va aconsellar que expliqués l'amor de Jesús als nens perquè d'aquesta manera aprendria i veuria si realment explica i estaria preparat per explicar als grans. Bé, els que tenim el privilegi de treballar amb nens,
I els que tenim el privilegi d'haver estat creant i treballant amb la col·lecció de cançons i de discos de la col·lecció Canta i Rie, intentem això, intentem que la història de Jesús arribi. I en aquest cas ara estem molt contents que estem a punt de publicar el 4º disc de la col·lecció Canta i Rie, i aquest disc anirà centrat sobre la persona de Jesús. Igual que l'escola dominical, també m'hi he assabentat pel correu i els motius d'oració d'aquesta setmana, que l'escola dominical també està preparant la història de Jesús amb diferents escenes o etapes de la vida de Jesús per compartir-ho el dia 21. I paral·lelament, sense saber-ho, els que treballem amb la música també estàvem fent aquest disc. I aquest disc, que serà de fusta, com veieu, fusta digital, perquè ja som moderns, és de fusta perquè Jesús era un carpintero, era un fuster, igual que el llibre aquell de Más que un carpintero, se'n recordeu? Doncs en aquest disc resulta que és l'apòstol Joan qui ens va presentant les cançons. Després d'escriure l'Evangeli i abans d'escriure l'Apocalipsi representa que ens explica aquestes cançons. I amb la segona cançó del disc introduïm i hem volgut introduir aquest concepte. Que venía a traernos un regalazo de Dios carísimo, pero gratis. Aquesta és la clau, però ja que ara tenim aquest privilegi de ser part del poble de Déu, de conèixer què és la gràcia, què és un regal, la pregunta següent és: què fem amb aquesta gràcia? Plantejaria una altra pregunta. Com és de gran per tu aquest regal? Fins i tot podríem fer més preguntes. Aquest regal l'has obert o només has aixecat una miqueta la tapa a veure si hi ha alguna cosa i gairebé no has vist res per la foscor perquè no t'has atrevit? I amb diferents preguntes m'agradaria que en aquest matí poguéssim reflexionar. Estic aprofitant el regal de Déu? Estic aprofitant la gràcia de Déu? I amb tots aquests missatges que estem escoltant, el Senyor ens ha d'ajudar a aprofitar al màxim, a valorar al màxim el que Jesús ens ha regalat, perquè li va costar molt car, li va costar la vida. I li farem un lleig si no aprofitem el que Jesús ens vol donar. Quines dimensions té la gràcia de Déu? Com experimento, com a cristià, com experimento la gràcia de Déu amb la meva vida personal, en el dia a dia? Una altra manera d'enfocar-ho. Si pensem en lo important que és quan mengem o quan ens mediquem, que n'és d'important la dosi, la quantitat, perquè si la quantitat d'aliment que necessito és massa curta, quedaré amb necessitat. I si és massa llarga, massa gran, m'intoxicaré. Quina dosi de gràcia estic prenent? Quina dosi necessito? És curiós com durant tota la història de la humanitat, quan hi havia un naufragi, les persones majoritàriament morien per deshidratació en una illa o allà on quedaven, i abans de morir, morien per intoxicació de prendre aigua de mar amb unes quantitats tòxiques que els hi feien mal i morien. I recentment, els científics, a nivell mèdic, a nivell veterinari, per investigacions, es descobreix que l'aigua de mar és bona si es pren amb unes quantitats moderades, amb la dosi adequada. I s'han fet experiments de científics que s'han anat a una illa de nàufrags voluntaris i han sobreviscut dies i dies i dies prenent només aigua de mar amb una dosi petita, adequada, de forma que els hidratés i fins i tot amb les sals i les propietats que té els pogués nodrir. I la dosi és molt important. Quina és la dosi de gràcia que necessites? I quina és la dosi de gràcia que estàs prenent en aquests moments? Bé, hi ha uns versets a Efesis, capítol 3, que ens poden ajudar i que m'agradaria que pensessin en concepte de tamany, el tamany del regal. Com és de gran la caixa que has agafat amb aquest regal
immerescut, caríssim i amorós de Déu. Diu, Efesis, capítol 3, els versets del 17 al 19, que Crist habiti per la fe dins els vostres cors, ben arrelats i fonamentats en l'amor. Fixeu-vos que ja parla Crist, amor, amb aquest primer verset, el 17, l'amor de Crist. Que Crist habiti per la fe dins els vostres cors, ben arrelats, fonamentats en l'amor, a fi que pugueu comprendre amb tots els sants quina és l'amplària, la llargària, l'alçada i la profunditat de l'amor de Crist, que sobrepassa tot coneixement, per tal que sigueu plens totalment de la plenitud de Déu. Acaba aquest verset amb aquesta triple redundància, per tal que sigueu plens totalment de la plenitud de Déu. Com és de gran el regal que Déu t'ha donat? Doncs bé, el regal que Déu t'ha donat, el regal que vas agafar amb les teves dues mans el dia que vas entregar la teva vida al Senyor i et vas convertir, té unes dimensions incomprensibles, grandíssimes. No es poden mesurar. Sobrepassa tot coneixement. I aleshores, què faig aquí jo explicant el que no es pot entendre i conèixer, no? Abans que marxeu, alguna cosa diré, encara que no es pugui entendre. Però sí que és important que sapiguem que estem parlant de conceptes que s'escapen a la nostra ment. Però ja que ens passa això, aprofitem per no tenir una actitud de que aquest regal sigui massa petit. Al contrari, és massa gran perquè ho comprenguem. Com podem aprofitar? Bé, primer, evitem aquest engany de que la gràcia de Déu és només el que nosaltres pensem o sentim en funció de les nostres circumstàncies, problemàtiques, limitacions, problemes, que fan que digui sí, que bé que tenim el Senyor, perquè si no fos per això ja, imagina't, aquesta actitud de fer petita la gràcia de Déu és molt més gran. És un engany i Satanàs és l'enganyador i Satanàs després d'enganyar és l'acusador i el que fa Satanàs és engany per any. Et fica a la ment l'engany de que la gràcia és petita i aquest engany et porta al parany del que ja et quedes atrapat, aquest parany de viure una vida pobra en gràcia. Com podem intentar entendre, com podem buscar a la paraula de Déu alguna manera que ens faci valorar la grandesa d'aquest regal, aquesta amplària, aquesta profunditat. Bé, jo voldria que de forma senzilla però profunda poguéssim reprendre un concepte molt important a la paraula de Déu, que és el concepte de Déu com a Pare. El concepte de Déu com a Pare és molt important i un altre cop tenim l'engany i el parany d'estar acostumats a sentir que Déu és el nostre Pare, que Déu és Pare, Fill i Esperit Sant i és com una mena d'etiqueta, o quan es refereix a la teva vida i a la meva vida, el concepte de pare és com una mena d'expressió poètica, molt maca, metafòrica, perquè entenguem doncs, que el Senyor és el nostre pastor, que ell ens cuida. M'agradaria que poguéssim valorar en aquest matí què n'és d'important que Déu hagi volgut ser el teu pare. En el disc fem una cançó que està dedicada al fill pròdig, al fill malgastador. I la paràbola del fill pròdig ens il·lustra molt bé la importància de tenir a Déu com a pare, de que Déu sigui el teu pare.
Diu Lluc, al capítol 15 i al verset 20, diu, encara era ben lluny, quan estava tornant, el fill, després d'haver malgastat, després d'haver menyspreuat l'herència que el pare, sense haver mort, li havia donat. Les herències es donen quan es moren els pares, no abans. Però el pare va concedir això, i després de malgastar diu que encara era ben lluny quan el seu pare el va veure venir, i commogut va córrer i se li va tirar al coll i el besar. Déu, qui és per tu? És només un gran amic? És només el teu Salvador? Jesús és només el teu creador? És el teu sustentador? I fins i tot m'atreviria a preguntar, Jesús és només el teu Déu? I ho pregunto així perquè Déu ens ha donat un pas més enllà en el seu amor, que és que Déu ha volgut ser el teu pare. Déu ha volgut adoptar-te en el moment de creure en ell com a Salvador. Aunque te vayas lejos de aquí, nunca dejaré de amarte, nada me va a separar de ti, porque tú eres hijo de un padre de amor. Hey, papá, ¿qué cuentas? ¿Cómo va? En la cançó del fill pròdig, en el disc, els nens canten, criden repetitivament, és una cançó rap molt animada, i diuen, ¿quién es Dios? Un padre de amor. ¿Quién es Dios? Un padre de amor. I Déu es presenta no com un amic que rescata, només, no com un salvador, només, no com un rei que governa amb les seves normes justes, no només totes aquestes coses bones, sinó que Déu vol que el consideris, a més, el teu pare. Perquè aquest és potser un dels punts claus de la dimensió de l'amor de Déu que se'ns escapa al coneixement. Llegim a Romans que quan eren enemics, érem enemics de Déu, no estranys només. Quan érem enemics, Déu ens va reconciliar amb ell. I es podia haver quedat aquí, però no es va voler quedar aquí. Déu va voler ser pare. Hi ha moltes malalties psicològiques que venen per causa dels errors que a les famílies cometen els pares. Quan un pare, voluntària o involuntàriament, per malaltia, per accident, per mala educació, per egoisme, pel que sigui, té un mal comportament amb els seus fills, això produeix una sèrie de desequilibris, més lleus o més greus, però una sèrie de desequilibris que porten a moltes malalties. Vull que ens conscienciem de que és molt important la figura del pare a nivell ja humà. Què passa? Que és una necessitat que tots tenim. Però al mateix temps tots tenim un gran problema. Tenim dos problemes amb el tema de la paternitat. Primer és que tots i cadascú dels que estem aquí tenim un pare biològic imperfecte i que molt o poc ha afectat aquests defectes la teva vida. Per molt bé que hagi fet les coses, i quan millor les hagi fet, millor, més contents, més feliços, més feliç el pare, més feliços els fills, però malgrat això sempre hi ha dificultats, carències. I el segon problema és que estem sota el govern del món, del príncep d'aquest món, que un dels títols que té, un dels molts títols desagradables que té aquest governant, és
pare de mentida. Satanàs és el pare de la mentida. Són dues paternitats que influencien a les nostres vides i que és bo que reflexionis i puguis identificar quins possibles desequilibris a la teva vida poden haver estat causats per errors voluntaris o involuntaris del teu pare. O quina influència de Satanàs com a pare de mentida per circumstàncies de feina, familiars, etc., t'hagi pogut influenciar i t'hagi pogut ferir i t'hagi pogut produir desequilibris en la teva vida i t'hagin pogut fer mal. Jo vaig tenir d'adolescent els meus problemes amb el meu pare, les meves diferències, però una de les coses que més em va ajudar amb la meva relació amb el meu pare, que ja va marxar fa 6 anys, va ser entendre que el pare del meu pare havia tingut una situació molt greu que havia traumatitzat el meu pare. I jo vaig començar a entendre certes carències o certs defectes del meu pare i això em va ajudar a entendre'l, a saber ser més comprensiu i al cap i a la fi a saber perdonar-li i a saber, amb l'ajuda de Déu, estimar-lo. I aquest és el procés que una mica necessitem tots i sobretot identificant aquelles possibles ferides que els errors dels nostres pares ens hagin pogut produir. És molt important un pare perquè el pare ofereix les forces i les capacitats per protegir amb capacitats que els fills encara no tenen o mai poden tenir. I quan falta això, poden haver desequilibris d'excessiva debilitat, d'incapacitat. Un bon pare dona seguretat i estabilitat, i especialment per nens petits és molt traumàtica la inseguretat i la inestabilitat. I els que treballem amb nens petits, això ho veiem i fa patir, perquè a més de patir-ho no ho entenen. Els adults ho podem raonar millor, però els petits ho pateixen però a més no ho entenen. Un bon pare m'ofereix confiança i tranquil·litat. Si no, vaig per la vida amb desconfiança. Aviam per on em donen la bufetada la propera vegada. I això m'acaba produint agressivitat. I la nostra societat, i fins i tot dintre de l'Església, està plena de persones que en moments de tensió treuen l'agressivitat o traiem l'agressivitat. I moltes vegades ve perquè no tenim aquest sentiment de sentir-nos protegits per un pare, per una família, per una llar que ens produeixi aquesta tranquil·litat, aquesta confiança. Un bon pare facilita identitat. El pare és el que ens dona el cognom, és el que ens dona els trets físics de caràcter que tots tenim, ens dona identitat i ens dona la coherència de seguir amb l'educació que aquest pare ens dona la coherència de seguir amb la saga, però si això es talla, per les raons que sigui, tenim una sensació de buidor i tenim una sensació de contemporització amb altres educacions que no són la familiar, altres influències que no són les de casa i que ens desestabilitzen. I això en la vida espiritual, evidentment, té la seva traducció. Em facilita relacions en humilitat. L'estar amb el pare és estar en una relació familiar. No és estar en una relació d'empresari-treballador, amb les seves tensions entre persones que no tenen un ambient familiar, amb conflictes. Déu ens ofereix una llar amb confiança, on ell és el pare dialogant i on la relació, amb una actitud d'humilitat, ens ajuda a tenir una relació i una vida constructiva i tranquil·la, una vida en pau. Hi ha alguns passatges de la Bíblia que m'agradaria que poguéssim considerar. M'agradaria que redescobríssim aquest verset. Jo sé que aquest verset és nou per tots, no l'havíeu llegit mai.
És la primera vegada, jo us els explico, perquè no us sigui estrany. Ho dic en broma, però ho dic una mica en sèrio. Joan 3,16 diu: Déu ha estimat tant el món que ha donat el seu fill únic perquè tot aquell qui cregui en ell no es perdi, sinó que tingui vida eterna. El resultat és vida eterna. És viure per sempre amb Déu. Altres versets ens parlen que el resultat és la salvació. El resultat és anar al cel. Però fixeu-vos quin és el resultat a Joan 14,6. Jesús és el camí per anar a on? Doncs la pregunta està mal feta. No és per anar a on, és per anar aquí. Jo sóc la veritat per anar a on? No, per anar aquí. Jo sóc la vida per viure-la per sempre a on? Què pinto jo en el cel, si estic allà sol? Què pinto jo en una ciutat on els carrers són d'or i els edificis de plata, si no hi ha ningú amb qui parlar, o si hi ha gent i no són amics meus? Jesús diu: jo sóc el camí, la veritat i la vida, ningú no arriba al Pare si no és per mi. El Pare. Jesús no ens vol portar a un lloc meravellós només. Jesús ens vol portar a la llar, a casa. Quines ganes de tornar a casa els divendres a la tarda després de tota la setmana de feina, Quan un entra per la porta i la tanca, quin descans, Et trobes amb els teus, ja estàs al teu entorn i Déu vol que tornem a casa. Fixeu-vos en aquest verset. Jesús està parlant amb els deixebles, els està explicant coses importants sobre la seva relació amb el Pare, i el Pare és representat per ell mateix, i els està explicant: voleu veure el Pare? Mireu-me a mi, perquè som com el mateix. I Felip li diu: Senyor, mira, tot això que ens expliques està molt bé, prenem apunts, farem un llibre de teologia, però, mira, ensenya'ns el Pare, ensenya'ns-el. Tot això que expliques està molt bé, però volem veure el Pare i ja en tenim prou. Aquest verset em recorda quan els nens tenen un problema, estan malalts, però arriba el pare o la mare i el problema no es soluciona. La febre segueix estant allà, el dolor per haver caigut de la bicicleta està allà, qualsevol emprenyamenta per s'ha barallat amb un germanet, amb un amic, està allà, però només que arriba el pare o la mare i l'abracen i hi ha l'atenció, ja el nen descansa. Com si el problema hagués desaparegut. I no és veritat. No ha desaparegut. Senyor, mostra'ns el Pare i ja en tindrem prou. Dos versets que són molt curiosos. Quin és l'últim verset de l'Antic Testament? Quin és l'últim verset de la Bíblia de Jesús, per dir-ho així, en aquella època? Malaquies, capítol 4, l'últim verset, Déu finalitza el cànon de l'Antic Testament dient: ell farà acostar el cor dels pares amb els fills i el cor dels fills amb els pares, perquè ja no hi hagi de venir a castigar la terra amb l'extermini. Déu planteja la importància de la reconciliació entre pares i fills. I com acaba l'últim verset del Nou Testament? Doncs amb el protagonista de la reconciliació entre el Pare i nosaltres. Que la gràcia, i estem parlant de la gràcia, que el regal de la salvació donada en el Senyor Jesús sigui amb tothom, amén. I així acaba la Bíblia. Una anècdota de que la Bíblia, la conclusió, per dir-ho així, és sempre
la reconciliació, reprendre una bona relació intensa, rica, amb el Pare. I és molt interessant també veure com Jesús, com a fill, quan està a la terra, necessita i rep el suport del Pare. I en 3 ocasions el que sent Jesús és com la veu audible del Pare se sent sobre Jesús. En 3 ocasions. En el bateig diu: aquest és el meu fill estimat en qui m'he complagut. A l'escena de la transfiguració, quan Pere, Joan i Jaume estan allà i queden com atordits, també se sent la veu de Déu: amb el meu fill m'he complagut, afegeix, escolteu-lo. El recolzament del Pare, el suport del Pare, l'aprovació, la garantia, l'aval del Pare en Jesús. I en la tercera ocasió, abans de morir, Jesús anuncia la seva mort i a Joan 12:28, com veieu, torna a escoltar-se la veu audible del Pare aprovant. Ets conscient de que tens un Pare que també, com a Jesús, el nostre germà gran, també t'està dient: jo sóc el teu Pare i dono aprovació sobre la teva vida, dono aprovació sobre el teu ministeri, dono aprovació sobre la teva vida familiar. Per molts problemes i molts errors que tinguis, tu ets el meu fill estimat, amb tu m'he complagut. Agafa aquestes paraules per tu, perquè són les paraules del Pare als seus fills. Hem començat amb Efesis, capítol 3, que ens parlaven de l'amor de Crist i de les dimensions d'aquest regal, però voldria que ampliéssim els versets d'abans i ens fixéssim com, des del verset 14, ja ens diu, Pau està parlant de lo privilegiat que és d'haver rebut l'amor de Déu, tot i ell haver estat tan rebel, tot i ell haver perseguit l'Església. Diu, per aquest motiu, diu, m'agenollo davant el Pare. M'agenollo davant del Pare. De qui rep existència tota família en el cel i en la terra. I els especialistes expliquen que aquí, en el grec, quan diu tota família, literalment està dient tota paternitat. Déu és el Pare de tota paternitat. Agenollem-nos davant del Pare. Agafem aquesta estima, fem la nostra, reforcem la nostra identitat i la nostra vida cristiana amb el suport del Pare. Curem, guarim, alleugem les ferides dels desequilibris, dels pares erronis. I guarim les ferides que ens causen desequilibris amb l'estima del Pare perfecte que Déu ens regala. A fi, diu el verset 16, a fi que segons l'abundància de la seva glòria us enforteixi vigorosament en l'home interior mitjançant l'Esperit, mitjançant l'Esperit Sant. El procés de valorar la gràcia, el procés de que Déu, amb l'Esperit Sant i la seva estima, fent com a Pare a la nostra vida, requereix temps, requereix un temps perquè aquest procés necessari de tractament i millora es produeixi a la teva vida. Perquè aquestes ferides i aquests petits mals comportaments que hi ha a la teva vida per culpa d'influències dolentes a nivell patern es puguin corregir. Necessites temps, però temps valorant la gràcia de Déu. Necessites patiments, perquè com a tota cura, sempre que es guareix, o gairebé sempre, qualsevol operació implica dolor, pot implicar que et cou, pot implicar que sents el dolor de la cura, però és bo passar per aquest guariment per poder ser sanat. I implica també el patiment dels canvis. Tot canvi és un patiment, però Déu és capaç de fer canvis en el teu caràcter
I Déu és capaç de fer canvis perquè l'Esperit Sant és poderós per canviar coses del teu caràcter i del teu comportament gràcies a la influència del Pare que et pot ajudar a curar ferides, et pot ajudar a estimar els enemics. Fins i tot et pot ajudar a perdonar el teu pare que et pugui haver fet i et pugui haver donat influències negatives, voluntària o involuntàriament, perquè tu ja estaràs cobert amb l'amor del Pare Celestial i puguis perdonar i puguis estimar i la teva estructura psicològica sigui sanada i quedi en pau i quedi construïda i quedi ferma. Maria Magdalena va ser la primera persona, una de les primeres persones, en escoltar Jesús després d'haver ressuscitat. I és la penúltima cançó del disc, és una cançó molt emotiva, les primeres vegades que la vaig sentir literalment em saltaven les llàgrimes, és una cançó que parla de la resurrecció de Jesús. Maria Magdalena va a la tomba i la cançó explica, com expliquen els diferents relats. Es troba la tomba buida, queda desconcertada, però arriba un moment que ella es gira i veu un home que al final acaba sent Jesús. I ella, emocionada, a la cançó canta que Jesús ha ressuscitat. La muerte no pudo vencerle y ahora sé que debo contarlo y no sé si me creerán, pero me da igual porque yo sé que Él resucitó. Ens hagués agradat posar moltes coses més a les cançons i no hi caben. I una de les coses que no hem pogut posar en aquesta cançó són dues frases que Jesús li diu a Maria Magdalena i amb les quals m'agradaria acabar aquesta reflexió. Què li diu Jesús? I què ens diu Jesús avui? Què és el que Jesús et diu avui, el Jesús ressuscitat? Jesús li va dir, i m'agradaria que gravéssiu aquestes paraules a la vostra ment i al vostre cor. Pujo al meu Pare, que és el vostre Pare, el meu Déu, que és el vostre Déu. El meu pare era fuster. Podria haver estat bomber, podria haver estat conductor d'autobús o a qualsevol professió, però era el meu pare. És igual a què es dediqués, era el meu pare. I és com si Jesús posés primer, pujo al meu pare, torno a casa, al meu pare. Qui és el meu pare? És Déu. Però primer diu, torno al meu pare, i li diu a Maria Magdalena que és el vostre Pare. Que el Senyor ens ajudi a veure que les dimensions de la gràcia van molt més enllà de les nostres limitacions. Que l'amor de Jesús té unes dimensions incomprensibles. Però malgrat que no ho entenguem, considerem la importància de que Déu sigui el nostre Pare. Perquè si tu ets capaç de valorar intensament aquesta veritat, i si jo sóc capaç de valorar això, estaré obrint les portes perquè l'Esperit Sant guareixi ferides, faci alleugir dolors psicològics existencials, ranconies, frustracions. Ho tenim tot. Tenim el Pare Celestial que ens estima i que ens protegeix. Hi ha un ministeri que el porta un predicador, un pastor, que es diu Dave Patty, i que jo estic estudiant i us recomano també, i estic intentant seguir, encara que em costi una mica l'anglès, que té uns ministeris
que es titulen The Father Issues o Found by Your Father, trobats pel vostre pare, que aprofundeix en aquest tema. Jo us animo, com deia al principi, a reescoltar aquests missatges sobre la gràcia i que puguem gaudir el que ja tenim. Aquest món pateix molt i la crisi patim molt per moltes coses que no tenim, però som tan tontos, perdoneu-me, som tan tontos que no gaudim del que ja tenim. I espiritualment tenim el Pare a la nostra disposició. Que el Senyor ens beneixi. Y al escuchar sus palabras